En aquest apartat veurem com podem introduir recursos a un mapa i com podem canviar-li una mica l'aspecte. Nosaltres tenim aquí un mapa senzill en el qual hi ha una sèrie de nodes que parteixen del concepte cursos. Els cursos serveixen per aprendre, poden ser introductoris o avançats, i com a introductoris tenim com ara mapes conceptuals o mapes mentals. Aquest mapa senzill li podem donar un aspecte diferent. Per exemple, si agafem la finestreta d'estils i a les fonts, per exemple a cursos, li podem posar lletra itàlica o podem posar-li negreta, les dues coses. Podem canviar el color del text i tenim un node amb un aspecte diferent. En cas d'aprendre, si seleccionem la finestra objecte d'estils, podem canviar-li el color i en el cas d'introductoris li podem canviar l'ombra i en el cas d'avançats, per exemple, li podem canviar la forma. Bé, podem també canviar les línies o al mapa mateix li podem posar una imatge de fons. Molts d'aquests aspectes els veurem en un exercici proper i són una mica tasca d'investigació de cada usuari. No requereixen cap tipus de coneixement especial. Anem a veure com nosaltres podem afegir recursos a aquest mapa. Els recursos els fem servir a partir de la finestra Vistes. En el cas de la finestra Vistes, els recursos els posarem, en aquest cas, aquí a Mister Maps. Si jo vull afegir un recurs, per exemple, activo Archivo, agregar recursos. Selecciono de la carpeta que a mi m'interessa, en aquest cas tinc jo la carpeta Mapes, dependrà una mica del sistema operatiu que estigueu treballant, i selecciono, per exemple, imatge 5, amb el qual dic afegir, agregar. Quan l'agrego, aquí tinc les dades sobre aquest recurs, aquest arxiu, i puc posar la descripció o les paraules clau per poder-lo trobar posteriorment. Accepto i aquí apareix aquest concepte. I puc afegir, per exemple, un recurs com seria un mapa mental. Suposem que agafo el Word 2007, que hem treballat, l'afegeixo, no reconeix el tipus d'arxiu, aquí diu desconegut, depèn del sistema que tu estiguis treballant, el podràs localitzar dintre d'aquesta llista. En el cas de Windows Vista no hi ha manera que el reconegui, per tant no el tenim. També faig la descripció, accepto i ja tinc els recursos, dos mapes mentals i diverses imatges. Un altre recurs que puc afegir, per exemple, és una pàgina web. Si vull afegir una pàgina web, faig agregar pàgina web. Llavors aquí poso el nom del recurs, per exemple la famosa pàgina de Google, i aquí posaria l'adreça sencera, http://www.google.com i ara el tinc, accepto. Una vegada tinc els recursos, els puc assignar a qualsevol node. Per exemple, puc agafar aquests mapes mentals i arrossegar-los sobre aquest concepte. Posaré la descripció, accepto. Puc agafar un altre recurs i assignar-lo al mateix node, accepto. Ara en aquest node tinc dos recursos. Observeu que aquests recursos es veuen al fer un clic sobre aquesta petita icona. Jo puc afegir també, per exemple, a la mateix la URL que he posat sobre el Google. Si la poso aquí, quedarà com un element de nou.
un element nou, una altra capseta. Puc posar una imatge o bé puc posar una altra imatge amb la qual ara tingui que aquest mapa té dues imatges de recurs al Google i dos mapes mentals. Jo puc obrir qualsevol d'aquests recursos, senzillament, aquí en veurem un tros, o puc obrir l'altre recurs i veig un altre tros, o bé puc obrir la pàgina del Google, o bé puc executar un mapa mental. Atenció que això és molt important perquè això ens permetrà d'agafar i de poder jugar a el que serien mapes mentals i mapes conceptuals. És molt interessant tindre una bona organització de recursos on tinguem arxius, mapes mentals i mapes conceptuals